Doncs bon dia, bona tarda. We are going to talk about the key words, les paraules clau que sovint trobem amb el passat simple. The key words that we often find with the past simple. And if we remember, the past simple is... Això ho vam dir en el... This is the present. Ja ho vam dir en el primer vídeo, en l'afirmatiu, vam fer una petita presentació del que hauria de venir. This is the past. El passat simple es refereix a accions que van passar abans del present, per tant, en el passat, i que es van acabar, la seva acció, el fet de fer-les, de realitzar-les, es van acabar dintre del passat sense tenir continuïtat directa o clara en el present. I vam dir que això seria molt important quan en el futur, o si ja ho heu fet, poder-ho comparar amb el present perfecte simple. El present perfecte simple, només per avançar, és una cosa que va començar en el passat, però que continua fins al present. Ja ho veureu, i si ja ho heu vist i no ho teniu clar, doncs repasseu. Per tant, és d'esperar que les paraules clau, the key words, que trobarem en el passat, ens faran referència a moments que ja no estan connectats amb el present. So it's to be expected that the key words that we're going to find with the past simple will be words that refer to a time in the past that is over, that it's finished, and that has no direct consequence or effect in the present. I la més clara d'elles és la primera, que és yesterday. Quan diem la paraula yesterday, oi que yesterday no inclou el fet d'avui? Yesterday va començar ahir a les 00 i va acabar ahir a les 23:59. Yesterday és típica. I saw your brother yesterday. Vaig veure el teu germà ahir. La solem posar-la al final de les frases. I saw, recordeu que el so ve del verb see, és irregular, see, saw, seen, veure. Ens interessa la segona columna. Fet aquest apunt, continuem amb una altra expressió que trobarem molt sovint, que és last. Com per exemple, we visited Paris last month. Com sempre, al final de la frase, fixeu-vos que quan diem last no posem el de al davant. Nosaltres en català diríem vam visitar París el mes passat. Doncs no. Nosaltres en anglès diem we visited Paris last month. I algú potser dirà, però jo he vist a vegades que diuen the last. Sí, normalment l'últim de alguna cosa. És possible que ho veiem així, però en expressions com l'any passat, el mes passat, la setmana passada, el segle passat, sempre serà last, i seria un error posar the. Per tant, avoid it, evitem-lo. L'altra paraula que trobarem és ago. I com veieu, yesterday és un fet en el passat que ja no té relació directa amb el present. Quan diem la setmana passada, vol dir que la setmana passada ja s'ha acabat, no és aquesta setmana, sinó diríem this week, i llavors no faríem servir un passat simple, compte. Ago vol dir fa. I en comptes de fer-ho a l'estil català, que diem fa 20 anys, fa 3 dies, és a l'inrevés. Diem 20 anys fa o 3 dies fa. Podria semblar-se a aquesta expressió que hi ha en català, que és molt bonica, que malauradament sento cada vegada menys gent que la fa servir, que seria dansar. Dansar 3 mesos que tal cosa passa. El que passa és que no és un equivalent directe, perquè quan diem dansar 3 mesos inclou els 3 mesos. I recordo que el passat simple és una cosa del passat i la referència temporal, tot el que sigui a quan va passar, també es va acabar. Per tant,
Quan diem fa 3 mesos, vol dir exactament, si ara, per exemple, estem al setembre, doncs seria agost, juliol, doncs que va ser a principis de juny, val? O finals de maig, fa 3 mesos, però no inclou el mes en el que estem ara, que és setembre. Molt bé. Posem l'exemple i seria... Anem a fer-ho amb ella, per exemple. I podria ser she read, perquè el passat de read és read. She read, anem a posar un llibre a l'atzar, The Lord of the Rings, El Senyor dels Anells, 10 years ago, fa 10 anys. Oi que ja no estem en els fa 10 anys anteriors? Doncs per això és una paraula perfecta per anar amb el past simple. I perdoneu-me els fans del Senyor dels Anells, perquè el Senyor dels Anells, l'abreviació oficial és LOTR. So, she read The Lord of the Rings 10 years ago, vol dir això. Quines altres paraules trobarem? Doncs segurament trobarem la preposició in acompanyada d'un temps. Per exemple, in September, in 1928, in the 19th century, en el segle XIX, etc. Posem un exemple amb el they. So, they signed the peace treaty. Van signar el tractat de pau in 1930. Ai, Déu meu, disculpeu-me la història. Anem a posar una data inventada. In 1761. They signed the peace treaty in 1761. Com veieu, doncs aquí tenim in 1761 com una referència en el temps que ja veieu que està en el passat. I el 1761 es va acabar també dintre del passat. Per tant, anem a veure totes les paraules. Yesterday, last, ago, in, fan referència a aquests moments que pertanyen al passat i que es van acabar en el passat. I finalment, potser pagaria la pena parlar de when més una frase. No? I learned to write when, quan vaig aprendre a escriure? When I was 4 years old. Podríem dir, I learned to write in 1979, que consideraria, en el meu cas, coincidiria amb quan tenia 4 anys ja, però a vegades simplement no vull posar in 1979, vull posar una frase, no? Quan tenia 4 anys, o quan va començar a ploure, o quan va arribar la meva mare. Doncs normalment aquesta frase seria en passat simple i casualment segurament la segona també seria en passat simple. Aquestes són expressions, n'hi ha d'altres segurament que ens farien pensar en el past simple. En resum, qualsevol referència al temps que parli del passat que estigui acabat en aquell passat, que ja no es pugui recuperar, doncs tenim elements per pensar que allò s'ha d'expressar amb el past simple.